Té la paraula, senyora Anna. Gràcies, senyor alcalde. Primer que res, que sembla que avui parlem molt de mocions sobre justícia social. Esta, evidentment, és una més. Com bé han explicat els meus companys que m'han precedit en la paraula, la pobresa energètica significa que les persones no poden fer front al pago del rebús de la llum, no? I inclús ni als mínims de les necessitats bàsiques. Mira, hi ha un informe que diu que atribueix a la creixent pobresa energètica la mort de més de 2.500 persones anuals per aquest problema, és a dir, més que en accidents de tràfic. La crisi s'ha provocat, la crisi i el preu de l'energia ha provocat que més de 4 milions de persones es troben en situació de pobresa energètica. Inclús l'augment del recibo de la llum i del gas i les retallades ha disparat l'augment de famílies que estan patint aquesta situació, passant de 2,7 milions de persones en l'any 2008 a 4,2 milions de persones en el 2012. O sigui, un increment de pobresa del 55%. Aquest tipus de situacions, com ja hem dit abans, provoquen més morts que els accidents. I el més trist de tot això és que en l'actualitat no hi ha cap tipus de protecció front als talls de subministrament. O sigui que encara no s'ha establit ningun tipus de protegir a aquestes persones que estan patint aquestes situacions. Inclús, mira, aquests 4 milions de persones que en el 2012 estaven ja patint la pobresa energètica, és a dir, el 9% de la població, s'uneix ara a les famílies que després de l'última pujada de la llum tenen que elegir entre menjar o pagar la llum. Damunt, aquest augment de la tarifa suposa encara que afectarà més a un col·lectiu molt vulnerable com són els pensionistes, que la seva pensió s'ha incrementat soles en un 0,25%, en canvi la llum, conforme ha explicat abans el company, ha augmentat un 60%. A pesar de que, com hem dit, hi ha un estudi que la pobresa energètica ha suposat aquest problema tan greu, no hi ha encara ninguna normativa per a pal·liar i combatir aquest problema, salvo els bonos socials que, evidentment, no solventen el problema. En Espanya hi ha una taxa de població en risc de pobresa del 21,1% i el 10% de les famílies no tenen ni siquiera per a poder calentar el seu llar. Percentatge que se dispara encara més en poblacions que estan més castigades per la crisi. Evidentment, front a això, tenim que prendre consciència i tenim que demanar no sols al govern d'Espanya, que això està bé, que establisca lleis que garantissin aquest problema, sinó que inclús el nostre Ajuntament d'alguna manera se comprometa a garantir el que la gent pugui tindre, garantir que tingui l'energia necessària per a poder viure en condicions. Res més. I per tant anem a votar a favor d'esta moció. Gràcies. Molt bé, gràcies.